Des del Departament de Consultoria i Estudis de la Fundació Pere Tarrés, assessorem a l'administració municipal en el disseny de planificació estratègica en l'àmbit de la discapacitat i la salut mental, que permetrà a l'ENS planificar les polítiques integrals al municipi en els anys vinents. Com ara a Molins de Rei, on estem elaborant el pla d'acció, acompanyant tècnicament a l'ENS local per definir un conjunt d'actuacions que permeti impulsar l'acció tècnica i política en l'àmbit de la discapacitat al municipi. Des del Departament de Consultoria i Estudis intentem recollir la veu de les persones amb discapacitat, els seus familiars, les entitats i l'administració pública, transformant aquesta expertesa en accions concretes, realistes i consensuades. Això ho fem gràcies a la nostra solvència adquirida al llarg dels anys en els acompanyaments realitzats a diferents municipis, com són Rubí, Sant Cugat, Sabadell, Martorell... El treball que realitzem en l'assessorament a Molins de Rei entenem que ha de suposar un full de ruta en l'àmbit de la discapacitat a les properes anualitats per tal de promoure la vida autònoma i la vida independent en el municipi, entenent la diversitat existent del col·lectiu i integrant accions dels diferents àmbits d'actuació que recorren durant el seu cicle de vida d'aquestes persones. Com, per exemple, accions per l'acompanyament durant la seva sortida de l'etapa educativa i transició i incorporació al món laboral i ocupacional, o des de visibilització de les diferents opcions d'habitatge per fomentar una vida independent o de millora de l'oferta de temps lliure adaptades a les seves demandes.